Vallès, a la comarca de la Costera, és un poble amb encant, rodejat de natura i de gent senzilla i amable. Els seus 150 habitants gaudeixen d'una alta qualitat de vida i un accés més directe amb l'administració. I gràcies a la iniciativa de transparència Les Coses Clares que està duent a terme l'Ajuntament de Vallès per donar a conèixer i comunicar als seus veïns les accions, activitats i projectes a nivell municipal. I com a projectes de futur ja s'han engegat dos molt importants. En primer lloc, s'ha donat solució al problema de la casa derruïda al carrer Pilota. Així es construiran dos habitatges per a destinar-los a lloguer social, amb una inversió que ronda els 280.000 euros. Per altra banda, s'ha estat lluitant conjuntament amb els ajuntaments de Xàtiva i Cerdà per aconseguir que Conselleria finance l'ampliació i millora de la carretera CB 567, la principal via de comunicació de Vallès, en un tram de 4 quilòmetres. Una reforma pressupostada en 2.650.000 euros. I transparència és també assabentar-se de com estan els comptes municipals, per cert, molt sanejats. Una informació que està a només un clic, mitjançant el portal de transparència allotjat a la pàgina web de l'Ajuntament. Des d'ací es poden consultar els pressupostos, el pla urbanístic, l'import de les subvencions presents i futures i comprovar el període mitjà de pagament que està en pocs dies. I viure en un poble no significa tindre carència de serveis, ja que els veïns de Vallès disposen de caixer automàtic per a ús comunitari, d'autobús a Xàtiva actiu de dilluns a divendres. A la plaça de la Vila s'ubica la farmàcia i el municipi compta amb atenció mèdica periòdica, amb metge, infermeria i servei d'assistenta social i psicòloga. I d'infraestructures, Vallès també està ben servida. Molts són els edificis que han sigut reformats i millorats, com la piscina, on s'ha afegit un vestuari per a persones amb mobilitat reduïda. Un espai verd per a comunicar la piscina amb un camí segur digne i on trobem màquines saludables. S'ha construït una pista esportiva, s'ha renovat la Casa de la Cultura i el bar Les Escoles s'ha ampliat. Totes aquestes iniciatives fan de Vallès un poble més plural, integrador i compromès amb els reptes que es presenten. Perquè a Vallès tots els veïns tenen les coses clares.